saludar a Ramon Royes, que és l'alcalde de Cervera. Ell ha presentat dues denúncies als Mossos d'Esquadra per insults, per amenaces, uns insults i amenaces que ell relaciona amb la seva decisió de no retirar la pancarta de suport als presos polítics que hi ha penjada al balcó de la Paeria. Això durant la celebració del títol del pilot de motos Marc Márquez. Senyor Royes, bona tarda, gràcies per atendre'ns. Molt bona tarda, gràcies a vosaltres. Primer de tot, la decisió de retirar o no la pancarta és només seva? Bé, hi ha un moment en què s'han de prendre decisions i estem en una reunió en què es tracta aquest tema i en aquell moment jo he de prendre una decisió, però és una decisió que està avalada no sols per l'equip de govern, sinó per una majoria molt clara del consistori, amb mocions diverses aprovades durant l'any a favor de la defensa dels drets dels presos polítics catalans. I, a més, aquesta pancarta feia més d'un any que estava col·locada al balcó de la Paeria. Per tant, en l'any passat ja va passar el mateix, si no recordo malament, alcalde. Va passar exactament el mateix, el que passa que, pel que sigui, els mitjans de comunicació no us en vau fer ressò i no va haver polèmica. Però la situació va ser exactament la mateixa, se li va oferir de sortir en dos balcons més preciosos que tenim a l'Ajuntament de Cervera, a la Paeria, on no hi havia cap pancarta, i es va decidir que no, i nosaltres vam respectar la seva opinió, com ho hem fet aquest any. Clar. De quines amenaces estaríem parlant, alcalde? Què li han dit i com l'amenacen? Bé, doncs aquests dies a les xarxes socials i de manera privada, doncs insults de tota mena. Però bé, l'última va ser una carta que vaig rebre ahir i que s'ha fet pública, i bé, doncs jo l'he posat en consideració dels serveis jurídics de l'Ajuntament i també dels Mossos d'Esquadra, i hem considerat convenient de fer la denúncia, i així ho vaig fer. Una carta, veig que vostè ara no m'està explicant què diu, però aquí tinc uns fragments. Està a les xarxes socials. Sí, però li trasllado també... És molt desagradable. És molt desagradable, però ho explico als espectadors. Ramon, alcalde radical, Espanya està pendent de tu, ja ho veuràs, i els presos estan a la presó perquè s'han saltat la llei, igual que te l'estàs saltant tu, i aviat hi aniràs tu també, li diuen. Com ho està vivint vostè, però també la seva família, tot això? Bé, jo sembla que pateix molt més la meva família que jo mateix, perquè al final, doncs, quan has decidit treballar per la gent, fer aquest servei de manera temporal a la meva vida i treballar pels ciutadans, doncs saps que et pots trobar en situacions d'aquestes, i ja fa uns quants anys que estem vivint a Catalunya una situació terrible, d'una limitació dels drets i llibertats del poble català, i bé, estem acostumats a tot. És a dir, això que està passant ara no és la primera vegada que passa. M'he trobat que m'han insultat pels carrers diverses vegades, a les xarxes socials, en altres situacions, i ho portem amb una relativa normalitat, però amb fermesa total i absoluta que el que estem fent és el correcte i que no donarem ni un pas enrere per molt que amenaci. Aquests insults arriben des de la festa del títol de Marc Márquez, o ja abans n'havia rebut també? Ja fa anys que rebo insults i amenaces, però d'una manera exponencial el creixement ha estat a partir de divendres passat. I va decidir denunciar ràpidament, o s'ho va repensar, o fins i tot va tenir un cert temor a denunciar? No sé si li fa por denunciar. No, perquè la carta la vaig rebre a quarts d'11 del matí i a la una estava als Mossos denunciant. Ja. No. Tinc clar que hem de denunciar perquè hi ha altres persones també valentes que han denunciat aquestes situacions i no els podem deixar sols. I, per tant, el poble català ha de ser conscient que ens han de mostrar ferms en la defensa dels nostres drets, que no ens han de deixar trepitjar, i, per tant, han de fer aquests passos, encara que suposin passar un mal moment. Ha rebut, suposo, també molt suport a partir d'aquesta denúncia, no? Molt suport del meu partit, de tots els partits que formem part de la Paeria de Cervera, de les entitats, de la ciutadania, de moltíssima gent. Ara estem veient una piulada del mateix president de la Generalitat, alcalde. Estem veient, mentre vostè va parlant, una piulada que ell va fer. Tot el suport a Ramon Royes, i endavant, sempre endavant, abraçades. Per cert, arran d'això, l'esportista, en Marc Márquez, no va sortir a saludar des del balcó en l'acte de celebració del seu cinquè campionat de MotoGP. El poble com ho va viure, això? Bé, entenc que hi ha de tot, perquè les reaccions han sigut de tota mena. Jo el que voldria destacar és que en el seu moment vaig demanar, fins i tot d'alguna manera gairebé exigir, que se'ns respectés la nostra decisió, o la meva decisió en aquell mateix moment que es va prendre, que es respecti també la decisió del Marc. El Marc és lliure de fer el que consideri, ell ha decidit no sortir, i també no és agradable que algú el critiqui
doncs de males maneres. Entenc que no és una situació fàcil per ningú, que no és una situació agradable, però el que està vivint en el país és una situació excepcional. Jo tinc l'oportunitat de fa unes setmanes de visitar el meu amic i conseller Josep Rull a la presó, un moment que mai oblidaré, i t'adones quan veus el que està passant ell i tota la resta de companys exiliades, exiliats, les companyes que estan a la presó també, que això no és normal, això no ho podem normalitzar i, per tant, en situacions com la que ens ha tocat viure, nosaltres hem d'estar ferms. Com està el conseller Rull? Doncs el vaig veure bé dins del que és estar doncs, empresonat tant temps. I també em va arribar quan va dir que quan veia que des de fora els partits polítics no acabaven d'anar a la una, amb ells ens feia molt mal. No? I per tant, jo des d'aquí també faig la crida a tothom a anar més amb equip, perquè anant amb equip... hi ha moltes maneres d'anar amb equip, que ningú em malinterpreti. S'han de respectar també totes les opinions, però donar una imatge de que tots estem lluitant pel mateix i que tots som companys de viatge per una cosa molt gran, que és la independència de Catalunya. Ramon Royes, moltíssimes gràcies per acceptar aquesta entrevista avui al Tot es mou, per dedicar-nos el seu temps. Fins la propera, que vagi molt bé.